El centre de la platja ha fet 10 anys i ho ha celebrat amb un programa d'activitats especials que han tingut com a punt culminant divendres 30 de setembre, amb una gran festa a l'Espigó del Gas, tot coincidint amb la Festa Major de la Barceloneta. Ubicat a la platja del Somorrostro, als porxos del Passeig Marítim de la Barceloneta i davant de l'Hospital del Mar, el centre està reconegut des del 2014 com a Centre Blau per contribuir a difondre el coneixement del litoral marítim. L'Ajuntament de Barcelona, a través de la seva àrea d'ecologia urbana, posa a disposició de la ciutadania aquest espai d'educació ambiental que és el centre de la platja per donar a conèixer, viure i experimentar el que són les platges urbanes de la ciutat. Sempre amb l'objectiu d'estendre la cultura de la sostenibilitat a la ciutat i amb corresponsabilitat amb aquesta ciutadania. En aquests mesos en què s'han celebrat les activitats del 10è aniversari, el centre de la platja ha comptat amb personal de suport procedent del Pla d'Ocupació Municipal. Les bicicletes estan a l'aigua normalment? No. Durant tres mesos, doncs poder intentar aportar les activitats que hi havia, que són mediambientals, totes encarades tant a públic infantil com a adult, doncs una mica incorporar-hi un toc de biologia, aportar el meu coneixement amb coses, amb temes del mar i així, doncs per poder doncs això, fer unes activitats més completes. Han vingut bastants nens, que és el públic que volem que vingui, doncs perquè els nens també porten adults. I és que els nens han estat els grans protagonistes de la festa, juntament amb l'activitat d'immersió simulada a un submarí. En el submarino de verdad caben dos personas, el piloto y un investigador. Este lo hemos hecho un poquito más grande para que quepa más gente, ¿vale? Hem vingut al submarí principalment, però ens hem parat primer a fer les activitats dels experiments. Era molt real perquè tenies una pantalla allà i semblava real. Et vagis movent, molt realístic, la veritat. He vingut al submarí i després he vist les sacs i després he vist el pallasso i he anat a molts llocs. Hem après coses del mar. Al teatre. El pallasso feia moltes tonteries. Hem entrat al submarino. Això ha sido guay, eh? Mira, això ha sido para mí lo más guay de todo. A mí también el más guay de todos. Hi havia molts peixos molt xulis i hi havia uns molt monos. També hi havia uns peixos així com així de llargs. Després d'aquest any tan especial, el centre de la platja tornarà a obrir les seves portes per a la temporada de banys 2017.